Bueno, yo me voy a meter un freno. A veure, jo la primera pregunta, l'anarquisme què és? Clar, això es podria debatre aquí i moltíssim, no? Jo que soc una persona que sempre he tingut aquesta sensibilitat per m'apropar a les organitzacions anarquistes ja de més gran, sense la cultura que em pugui afegir, jo personalment m'he torturat, o sigui, he arribat a pensar que l'anarquisme en realitat no és una teoria política, com s'ha parlat, sinó una sensibilitat existencial. És la base de les teories polítiques. Llavors, en el meu cas, la teoria política es podria dir el comunisme llibertari, perquè és més concreta i és el que defineix, pot ser, com s'hauria d'estar organitzada la societat, no? Perquè dins de l'anarquisme, i també s'ha parlat aquí, n'hi ha diferents propostes polítiques. El comunisme llibertari pot ser una, però n'hi ha moltes societats anarquistes que no tenen, potser, o sigui, nosaltres partim del comunisme llibertari perquè venim d'una cultura del treball. Llavors volem organitzar la societat des del treball, que és com vivim, però n'hi ha altres teories polítiques en altres societats que potser no tenen aquesta cultura. Llavors es podrien definir també com anarquistes, no? Potser la pregunta seria, que està més avall, és si es pot, bueno, a mi el que dic el dubte, que sempre em plantejo, que si poden conviure diferents propostes polítiques anarquistes en el mateix moment, no? I en el mateix, per exemple, jo parteixo que el comunisme llibertari és més municipalista, parteix de tenir la producció, no? Però clar, aquesta teoria podria conviure amb altres teories polítiques. Sí, sense més. A veure, la meva forma de veure precisament és el que estem dient de la riquesa de l'anarquisme. De fet, jo em negaria en algun moment determinat a definir exactament què és anarquisme. El que podria definir o el que podria dir és el que no és. És a dir, hi ha una sèrie per mi hi ha una sèrie de punts, de fronteres, que a partir de les quals un moviment o una comunitat o una sèrie de qüestions no poden dir-se anarquistes. Després que facin el que vulguin, però a la meva forma de veure hi ha una sèrie de coses que són això, són la democràcia directa, etcètera, bueno, tot el que ja sabeu, però jo diria més, jo definiria més aviat allò de què no és anarquista, perquè òbviament hi ha gent que s'ha muntat a través de la producció, però, per exemple, altres que no. A partir d'això de treball intern, comunes, o sigui, hi ha diverses teories polítiques i socials i totes poden dir-se anarquistes, a la meva forma de veure. Sí, no? Sí, tampoco no es tracta de que sempre responguem nosaltres, vull dir que ho podeu fer. A veure, jo crec que no em posaré a pontificar sobre el que és anarquisme. Jo tinc el meu concepte, per això jo sí que defineixo l'anarquisme com una teoria política i a més amb una trajectòria. Sí que penso que poden existir altres sensibilitats anarquistes, altres maneres d'interpretar-lo, i sí que penso també que hi ha, em sembla que és Taibo en un dels seus llibres, per exemple, que parla d'aquesta idea de lo que és anarquisme i de lo que podria ser el món llibertari, que és molt més ampli que l'anarquisme, no? I sort que és molt més ampli, és a dir, no sé si això és l'Uma que deia abans el Jordi, o que alguns altres l'han definit d'una altra manera. Hi ha la gent que ho ha definit com l'iceberg, no? La punta de l'iceberg seria la gent que es defineix com anarquista, que en principi és conscient de ser-ho, que està organitzada o que és individualista o que ho practica en una forma de col·lectiu, i després per sota d'ell aquelles 3/4 parts de gent que segurament que coincideixen molt amb nosaltres, i olé que coincideixin, o sigui, jo continuo dient que genial, però que no tenen aquesta necessitat o de definició o de participar d'una organització o tot l'altre. Jo personalment, o sigui, estic completament d'acord amb tot això, però jo personalment opino que la gent que està en l'anarquisme i que vol estar organitzada ha de fer-ho.
És a dir, hi ha una part de la pluralitat de l'anarquisme i del moviment llibertari que a mi em sembla tremendament positiva i hi ha una altra part que a mi em preocupa, que és en quina mesura el moviment anarquista o el moviment llibertari en si mateix està transitat per totes les teories que tenim en aquests moments a nivell polític i a nivell social de líquides, de dissolució de les coses. Llavors aquesta part a mi me preocupa, o sigui, per mi em crea una certa preocupació en quant a l'efectivitat i fiabilitat del que nosaltres proposem precisament per això, però no tinc un interès especial en marcar ni donar-li un carnet a no sé qui perquè pensa exactament com jo o a un altre que no. Simplement crec que és una de les coses que ens està passant. Hi ha alguna gent que considera que és... M'estic passant, però hi ha alguna gent, per exemple, que considera que és molt interessant que estem funcionant en xarxa, de vegades les xarxes no es toquen, però li sembla molt interessant, i jo precisament estic molt més interessat en que participem en xarxes a partir de realitats organitzatives fortes a ser possible. Quan refereixo fortes no estic dient sinó fortes, que funcionin, però són maneres també. I hi ha gent, evidentment, que considera que l'anarquisme és una forma de vida, una manera de plantejar-te la vida, etc.